Bona vesprada i espero que bona trobada. Amb aquest dia que ha aparegut és d'agrair després dels dies que hem tingut darrere. Por teníem, però mira, al final, bon temps. Ha arribat el moment del Festival de la Cançó Infantil, d'aquesta 29 trobada. El primer grup que actua és De Calp, del Centre Públic Gabriel Miró. Actuen a la cançó Fill de la Lluna, amb la seva professora de música, Sandra Castro, i amb tots aquests xiquets i xiquetes i amb tota la il·lusió del món. Amb vostès, Fill de la Lluna, de Mecano, adaptada, eh? Thank you.
foto.